En el Dia Internacional per la Reducció dels Desastres Naturals convindria repassar 10 consells per fer rodar una nova concepció del futur. El primer, fer-se càrrec de la vida. El segon, tenir empatia amb la terra. El tercer, fugir dels supermercats i comprar productes de proximitat. El quart, conrear la salut i l'economia dels afectes. El quint consell, reduir, redistribuir, en compte d'acumular. El sisè, construir una xarxa de xarxes per sobreviure en cas de necessitat. El setè, tenir-nos cura en comunitat, en grup. El vuitè, mantenir les relacions cara a cara i sense intermediaris. El novè, assumir que un no és pobre i que no és pobre el que menys té, sinó el que més vol, el que més necessita. I 10, reconstruir la participació ciutadana per dissenyar un món millor.